Obrir en present d'indicatiu. Obro. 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 Jo obro la porta. Obres. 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 Tu obres la porta. Obre. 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 Ell obre la porta. Obre. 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 Ella obre la porta. Obrim. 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 Nosaltres obrim la porta. Obriu. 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 Vosaltres obriu la porta. Obren. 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 Ells obren la porta. Obren. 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 Elles obren la porta. Jo obro. Tu obres. Ell obre. Ella obre. Nosaltres obrim. Vosaltres obriu. Ells obren. Elles obren. Fins aviat!